Havent esmorzat i ja conjurats, alumne i mestre van iniciar el llarg camí de descens cap al poble. Si hi havia d'haver festa per la vespre de Sant Joan, més enllà de tindre música, estava tot per fer. Joan no confiava gens ni miqueta en que la cooperativa, el retor o les forces vives hagueren espavilat en la seva absència. Tolo va reflexionar en veu alta. Xiqueta, a mi m'has convençut, però falten dolçainers, tabalaters, ballaors i ballaores. Pues quedarà una festa deslluïda. Amb 4 matalls tocant en l'ermita tancada en pany i clau, no podem fer res. Algú tindrà que avisar la gent del poble que el foc no es fa sol, ni es tornaran soles les faves. Ni crec que se'ls multiplique a soles el pa i el vi, a no ser que es doni algun tipus de miracle que ni tu ni jo esperem. Espavilem. Just abans d'anar-se'n i d'una forma discreta, apenes un xiu-xiueig, va donar a Salvador, el seu veí, un encàrrec en veu baixa. Aquell va sentir i va desaparèixer en direcció a sa casa. Ni Joana va advertir. I així, mentre el sol encara no estava alt, van emprendre el camí, muntanya avall, buscant el Montgó i el poble a les seues faldes. Quan ja havien recorregut més de mig camí i es trobaven ja al Pla de Xàbia, a la vista del campanar, Joana va caure en una cosa essencial que se li havia oblidat. Ens falta la vidriella. No hi ha ritual de foc sense corones de Sant Joan, però jo no sé ni on trobar-la. I encara que la trobem anant a peu, tampoc tenim manera de portar-ne prou per a tots. Què farem ara? Tolo tenia encara menys idea que Joana sobre el particular. Tots els anys que havia tocat a la festa simplement s'havia trobat tota la logística ja enllestida. Jo sóc d'arribar a la festa a taula parar. Sopar, beure, tocar i cobrar. Veure's en l'angle de ser organitzador era una cosa nova per a ell i no tenia respostes als requeriments de l'alumne i va guardar silenci. En això estaven que en girar el camí van veure aparèixer de forma providencial un home major conduint un carro buit arrossegat per un macho. Joana se li va adreçar. Bon dia, bon home. Sap vostè on trobar vidriella? L'home se li va quedar mirant alternativament a ella i a Tolo, sense obrir la boca. Som Joana i Tolo. Intentem organitzar la festa de Sant Joan i necessitem ajuda per a trobar la vidriella per a les corones. I a vostè com li diuen? Aixina comencem millor. Jo sóc Pepe Tono i la meva dona m'ha enviat a collir. Pepe Tono, cui me pomes, Concepció que altes que estan. Si les rames no s'acachen, pomes no se'l colliran. Poc abans de l'hora del migdia, havent ajudat el tio Pepe Tono en els seus encàrrecs, els nostres protagonistes creuaven el Gorgos, sec en aquella època de l'any, pel pont del llevador amb el carro carregat fins amunt de vidriella. Per l'hora que és i amb tot el que m'heu ajudat i acompanyat, no puc més que convidar-vos a dinar. Ma casa està en les Senyoles i ho teniu molt a prop de l'ermita de Sant Joan, si heu quedat allà. Podeu emportar-vos el carro i el macho si me'ls torneu d'una peça demà.